Bé, i continuem. En aquest cas, deixem aparcat l'esport i emprenem la cultura. Anem a conèixer qui és l'Ateneu Calero, en aquest cas perquè van néixer fa relativament poc, aquest estiu, però ja han organitzat moltíssimes coses, entre elles aquests diumenges de l'Ateneu. De seguida descobrim què és, perquè teníem nosaltres a la secretària de l'Ateneu Cultural, Montse Cateura, benvinguda al plaça, a l'Estret de Magallanes, anava a dir el programa d'abans, i també tenim Àngel Martí, que és el vicepresident de l'Ateneu. Què tal, com esteu? Molt bé. Fem una miqueta d'història i expliquem una mica com neix este Ateneu, perquè clar, això és d'ara de l'estiu. No, vicepresident, tu. Re, l'Ateneu neix, doncs venim tots, tota la gent que som de l'Ateneu, venim de tenim experiència amb altres entitats culturals, com pot ser Cala Cultura, com pot ser Poemes al Vent, com pot ser los dilluns d'Arts al Forn d'aquí de Tortosa, és a dir, ens hem mogut en altres entitats culturals. Gairebé tots els que formem l'Ateneu tenen alguna capacitat artística, és a dir, tenim gent de cine, gent de pintura, gent d'escriptura, i a partir d'aquí decidim formar un grup, incloure-nos dins de la Societat Cultural Esportiva i Recreativa de l'Ametlla, que és una entitat molt antiga que existeix a l'Ametlla, i amb una sèrie de condicions bàsiques, que és el que volem fer. És a dir, recuperar, sobretot recuperar la cultura nostra, la de la Cala, donar a conèixer la cultura de proximitat a la gent de la Cala, exportar la cultura de la Cala fora, i bàsicament és això, és això. És una mica congregar o englobar, no?, des de la Cala, totes, no només entitats o associacions, sinó totes aquelles persones que realment no tinguin un vincle o que vulguin treballar per la cultura. Que vulguin treballar per la cultura i, bàsicament, fer-ho, com diu Àngel, des de la cultura de proximitat, no des de la cultura aquella en majúscules, elitista, d'uns pocs seleccionats. Que has de ser un erudit del tema. No, i que la cultura, al fi i al cap, l'accés a la cultura és un dret bàsic de les persones, i el que hem de fer les persones que ens motiva la cultura és transmetre-la a altres persones perquè també se sentin igualment motivades. I a l'hora després d'unir-vos, vinga, va, ja tenim clar quins són els... No? Ja tenim unes bases marcades, però anem a donar-nos a conèixer. Llavors suposo que és quan comencen tots aquests actes o activitats, no sé si tots englobats dins aquests diumenges de l'Ateneu o... Hi ha una mica de tot. Vam començar el mes d'agost en un homenatge que vam fer a un poeta local, a un senyor ja molt gran, a Josep Consarnau. Va ser un acte molt entranyable perquè el que vam fer va ser recitar per ell en poesies d'ell i en un indret molt bonic, a la Cala té raconets molt xulos, i per tant vam recuperar una plaça poc coneguda i el vam fer allí. I després ja vam arrencar a partir del mes d'octubre en actes de diumenges de l'Ateneu. N'hem fet 4 de moment, tenim programació fins al mes de maig, la veritat és que hem arrencat tots amb moltes ganes, tothom s'ha posat a treballar i a aportar idees, o com diu Àngel, a partir de les pròpies capacitats de cadascú a fer propostes, i a part d'aquests diumenges fem també altres coses. Fem moltes altres coses, per exemple, una labor social també em la vam plantejar. Ara d'aquí pocs dies anirem a portar la poesia que es fa a l'Ametlla, per exemple, al Pere Mata de Reus, que en puguin disfrutar. Hem estat també, i seguirem estant, hem estat a la residència d'avis de l'Ametlla, a l'Onada, presentant llibres. Ara els farem un minicurs de dibuix, unes caricatures i tal, i per Nadal també els portarem poesia. Tenim previst també portar a les escoles un cine inclusiu, és a dir, portar un cine perquè els xavals... Però que toqui sobretot temes de drets humans, interculturalitat... Per a moure consciències, que també va bé. També tenim prevista una taula rodona o presentació en diferents llengües del món de gent que viu a la Cala, de manera que tothom conegui una mica tant la sonoritat, la fonètica de cada idioma, com fer un acte també intercultural, que la gent se senti integrada a través de la cultura al poble on ha anat a viure. De fet,
jo sóc una persona integrada a la Cala, vinc de Barcelona, però pensem que és important fer xarxa en la gent que formen part d'una mateixa comunitat. I l'Ateneu, podríem dir que és només per a... No sé, de qui pot formar part de l'Ateneu? Gent gran, gent entesa, un jove, un... Qui vulgui en aquests moments, jo crec que tenim des dels 18 fins als 80 anys o més, que de gent que participem en les reunions, en les reunions de preparació dels actes, i tots participen en el mateix entusiasme, és curiós. Home, llavors són molt originals, no? També el que organiseu, intenteu que tingui un punt diferent, no és la tradicional exposició de pintura, o intenteu buscar-li, no sé si un plus o què és? Bueno, jo penso que sorgeix d'aportacions, com deia, diverses i d'experiències que potser hem conegut o hem visitat en altres llocs. I està tenint molt d'èxit, perquè els quatre primers actes, un ha sigut la presentació d'un poemari, l'altre ha sigut la presentació d'una novel·la, però a partir d'aquí han fet una xerrada sobre pintura del segle XX i de pintura abstracta, i després l'última ha sigut reunir a 6 dones poetesses, 3 de la Cala i una de Tarragona, l'altra dels Pallaresos i l'altra de l'Aldea, perquè ens expliquessin per elles què era el fenomen d'escriure i fer com a dona, no? Una taula rodona a partir de la qual explicaven la seva experiència. La qual, bueno, estem donant-li una... Una volta, una volta, no? Bueno, és a dir, igual parlarem o arribarem aquí, però en una volta una mica diferents. Ara el gener, per exemple, la pròxima conferència com a tal, el pròxim diumenge, de l'Ateneu, que tenim és una xerrada sobre la cultura jueva. I les tradicions jueves, és això, aquest punt d'inclusisme que volem fer, que la gent conegui altres cultures, doncs també... Però obrir mentalitats, el que dèiem abans, perquè sigui una mica més... Sense desestimar altres temes, com per exemple cap al mes de març hi haurà temes mediambientals, també sobre energia, canvi climàtic, residus... Bueno, doncs se tracta d'això, d'apropar a la gent temes que tant poden ser de debat, més debat sociològic, com temes culturals. I la resposta ha sigut bona, de dir, suposo que dels membres de l'Ateneu sí, perquè ja en sou uns quants, però inclús resposta de dir de gent que després hagi pujat una mica al carro o que s'hagi interessat, que hagi preguntat sí. Estem sorpresos. Vam començar molt poquets i en el temps que fa, em sembla que ara ja som quasi 40. Quasi 40 ja dins de l'Ateneu, i el bonic d'això és que som molt oberts, és a dir, quan hi ha pluges d'idees les agafem, per desgràcia, gairebé totes. Sí, no, i a més... Va ser molt actius, ara. Clar. I molt il·lusionats del projecte. Ja que m'has presentat com a secretària, el tema és tenir aquell calendari fixat, si no hi ha manera. Perquè és allò de... Ai, tenim esta proposta, va, a veure, movem, com la podem incloure? Buscar un espai, o sempre és el mateix espai, o li busqueu, com que, per exemple, clar, dieu, per exemple, en este homenatge de la poesia, que anàveu buscant diferents... Sí. Bueno, intentes recuperar també aquests indrets no tan coneguts de la Cala, perquè la gent a vegades tenim uns itineraris com a molt rutinaris, i després resulta que hi ha un raconet allí que dius, ai, però això estava aquí i ha estat tota la vida, però no s'ha explotat. Doncs també fem més de labor, la d'explotar raconets. Doncs bueno, felicitar-vos per la iniciativa, per la idea, i a continuar treballant, anirem una mica seguint aquest Ateneu Calero i aquests diumenges de l'Ateneu que van organitzant, i que el pròxim ja serà per al mes de gener. El mes de gener. El mes de gener és el... El pròxim diumenge serà el mes de gener. D'activitats, altres activitats, no? Sí, anem a portar les poesies a Nadal a les residències. Ben fet, ben fet.